Qui hauria pogut imaginar que trobaríem al pati aquest bagul ple de sorpreses? És emocionant, no creieu? I tant que ho és, però a veure, encara hi queden moltes capses. Blanca, agafa aquella de color vermell. És molt gran. I pesa molt. Ves a saber què hi ha dins. Aquí diu 1971-1980. Aviam. Uau, però què és això? Sembla una màquina d'escriure antiga. A casa dels avis encara en guarden una de quan el meu pare era molt jove. Mireu, porta tinta i una cinta. El teclat és semblant al dels nostres ordinadors, però amb menys tecles. Mireu quin soroll que fa. Tampoc té la tecla de la nova. Us imagineu que demà arribem a l'aula d'informàtica i ens trobem que han desaparegut tots els ordinadors que els han substituït per màquines com aquesta? Quin par! Amb la de coses que hem après a fer amb l'ordinador. No me n'imagino l'escola sense. Mireu això! Diu Xafarder, revista de l'Escola Municipal Salvador Llobet. Deixa'm de veure. Buf, està plena de polis. 1973. Revista número 1. Hi ha moltes pàgines dedicades a la primavera. També hi ha dibuixos, poesies i notícies sobre l'escola. Però mireu, només té 12 pàgines. I a més, estan escrites a mà. I mireu això, és un àlbum de fotos. I de què són les fotos? Aquí diu, per volar-hi 4 i 5 anys. Són treballs de plàstica fets pels nens. Oh, quines coses més maques! I mireu bé les aules, són molt diferents a les classes d'ara.